Enganxa't al teu futur i vine al cicle formatiu d'informàtica d'Ulldecona. Aprendràs una professió on t'ensenyarem Els primers passos per a gestionar una empresa d'informàtica, a mantenir i reparar ordinadors identificant les peces malmeses, a dissenyar i gestionar xarxes locals, desplegant cables i configurant servidors de xarxes, a gestionar aplicacions d'ús comercial, programari d'empresa i de l'administració. i aprendràs també a dissenyar portals d'informació i pàgines web dinàmiques que publiciten els productes i serveis de l'empresa. I sobretot, faràs pràctiques a les empreses realitzant tot allò que has après. Esta formació en llocs de treballs et permetrà prendre contacte amb el món laboral i t'obrirà el camí per a futures contractacions en les petites i mitjanes empreses de la teva zona. I vine al cicle formatiu d'informàtica d'Ulldecona.